El Joan Manuel Serrat per mi ha marcat moltes coses de la meva vida. El primer recuerdo de Serrat era, pues no sé si tenía 11 o 12 años. Per mi és molt important aquest cantant. El meu marit, discos, casset, tot el que sortia, totes les coses. Descobrí la poesia a través de Serrat. Per molts com jo, ha representat, diguéssim, tot el que és la democràcia. Parlem de Serrat, cantem... En el centre cívic Albareda, els veïns del barri del Poble Sec, juntament amb destacats periodistes, es van reunir per tal de fer un homenatge a Joan Manuel Serrat, donant a conèixer algunes experiències personals sobre el noi del Poble Sec. En aquest acte varen participar Núria Martorell, redactora del Periódico de Catalunya, qui va explicar com va ser la seva primera entrevista amb Serrat. Antoni Badia, de Ràdio Rubí, com va néixer el seu programa, fa ara 10 anys, sobre el noi. Juan Ignacio Ortuño, escritor i poeta, va donar a conèixer aspectes inèdits del cantant. Tanmateix, Martín Rippel, periodista i presentador de la televisió peruana, va recordar a l'auditori la importància de l'artista en el seu país. Jordi Molina, actual cronista del barri, va tancar l'acte dient-lo molt que ha significat i encara significa Serrat per totes aquelles persones que, sense haver-lo conegut de joves, han crescut sota la seva influència. Més tard, diversos cantants, alguns d'ells d'arreu del món, van omplir de records i emocions els qui van tenir la sort de poder assistir a l'acte. Serrat tiene esa capacidad tan mágica, tan especial, de hablar de ello. Viene a tu encuentro desde el olvido, reclamando una deuda que nunca acabas de pagar, arrastrando lo que fue y lo que pudo haber sido, y se pone a revolver en el pozo del ayer y te manda la lona de un gancho al corazón, una vieja canción passada de moda. La meva relació amb el Serrat és la que tenim la majoria. Una de les moltes fantàstiques cançons del Serrat. Ai, que nerviós. No hago otra cosa que pensar en ti, por halagarte y para que se sepa. Busqué papel y lápiz y esparcí las prendas de tu amor sobre la mesa. Buscaba una canción y me perdí en un montón de palabras gastadas. No hago otra cosa que pensar en ti y no se me ocurre nada. Aún siendo extremeño, siendo de la Tierra del Sur, pero me siento muy arraigado a Cataluña y sobre todo a las canciones de Serrat. Dijo una voz popular: ¿quién me presta una escalera para subir al madero, para quitarle los clavos a Jesús del Nazareno? Hola, saeta al cantar, Cristo de los gitanos, siempre con sangre en las manos, siempre por desenclavar. Rincón del pueblo andaluz, que toda la primavera anda pidiendo escalera para subir a la cruz. He escollit aquesta cançó, com deia abans, perquè jo portava les meves nenes al col·le, ahir al Carles I, i clar, què és el que havia de fer 4 vegades al dia? Pum, pam, arriba, dalt, a baix, a dalt, a baix. Gloria a Dios en las alturas, recogieron las basuras de mi calle ayer oscuras y hoy sembrada de bombillas, y colgaron de un cordel de esquina a esquina un cartel
y banderas de papel, verdes, rojas y amarillas. Y al darles el sol la espalda revolotean las faldas bajo un manto de guirnaldas para que el cielo no vea. En la noche de San Juan, como comparten su pan, su mujer y su gabán, gentes de 100.000 ralees. Doncs aquesta cançó és una cançó, en teoria per nens, però no és tan per nens. Es diu Canción Infantil. Y bueno, pues, un día más que se va colando de contrabando. Y bueno, pues, adiós ayer. Y cada uno a lo que hay que hacer. Tú enciende el sol, tú tiñe el mar, tú descorre el velo que oscurece el cielo y tú ve a blanquear la espuma y la nube, la nieve y la lana. Y usted conmigo a cantar la mañana, que hay que empezar un día más. Eche pa'lante, que empujan atrás, y póngase el calcetín, paloma mía, y véngase a cocinar el nuevo día. Todo está listo, el agua, el sol y el barro. Pero si falta usted, no habrá milagro. Pues aquí acaba el Parlem a Serrat, cantem a Serrat. Seguim a la Bibliomusi Cineteca. Al llarg del mes de maig us anirem informant de les activitats. Ja us adelanto, estem molt pròxims a que pugui venir un dia la Núria Feliu i la Guillermina Mota i ens parlin del cupler al Paral·lel. Hi haurà més coses, però us tindrem informats. Gràcies per haver vingut, esperem que us ho hagueu passat bé i visca Serrat!